i amb tots vostès, Eugeni Alemany. Eugeni Alemany res, avui soc Conxeta Figatell. Gràcies, gràcies, com esteu? Què tal? Ai, xica, faig vibrato i toco quan m'acosta per ahir la primera fila. Què tal, com esteu? Oh, quin tipasso tinc, per l'amor. Com es nota que sóc de Sueca, eh? Que ho portem dins, què tal? Com estan els membres del jurat? Què tal? Com esteu? Esteu bé? Ah, vos veig un poc cansat. Ho vau fer llarguet ahir en el cubata, desgraciats. Jo porto una hora ahir vestit així. Ai, què tal? Bueno, feu-me un algo, no, tia bona? Esteu morts. Esteu morts. Ai, va, anem a començar. Gràcies. Miope. Molt bona nit, molt bona nit, molt bona nit i benvinguts tots als Premis Ovidi, els MTV de la música en valencià. Ai, que fort! Estic supernerviosa, estic supernerviosa. Clar, això és la nit del glamour valencià. Avui està tot el famosió així, tot l'artisteu esteu així avui. Jo estic supernerviós perquè mira, està per ahir. On està Hugo Mas? Hugo Mas està per ahir. On està? És d'Artur Cara, van també. Mira, per ahir estan. On està Viano? També m'han dit que ha vingut. No està Viano per ahir. On està? Dorxata. També està Rafa Chambó per ahir, que l'acaba de veure. Mira-lo, ahí està. Claro, que on... I on està també Gerai? Gerai, on està Gerai? Novembre Elèctric, Gerai. Gerai, què tal, com estàs? De Novembre Elèctric. Elèctric estic jo de vore, Gerai. Mira-lo, és que va molt elegant. És que aquest és el rotllo, n'hi ha que vindre elegant. Collons, que això són els MTV valencians. Saps? N'hi ha que donar-li glamour. Que tenim grups internacionals, que mos ho hem de creure, collons. On estan els d'Obrim Pas, per exemple? On estan els d'Obrim Pas? On estan els d'Obrim Pas? On està? Que no veig. Home, mira-los. Mira quin glamour. Quin glamour. Però no esteu tots, no heu vengut tots. Els que falten on estan? Que estan acomiadant-se encara per ahir pels escenaris. Home, porten dos anys, diguem-te adéu. Al final no acabaran un dia, acabaran anant casa per dir adéu personalment. Molt bé. No, però se ho mereixen, home. És el grup més important que tenim així internacional, saps? Escolta, si férem ara una analogia, perquè jo crec que no tenim res que envejar ja. No tenim res que... Perdoneu, és que m'he vist allà en un monitor i pareix Julio, una dona d'estes de Julio Romero de Torres, de veritat, eh? És que em veig super... M'he vist una cosa molt racial. Però que vols dir que no tenim res que envejar, saps? Als grups de l'estranger, perquè, per exemple, si férem una analogia ara, per exemple, ells... Els d'Obrim Pas, jo que sé, ells serien bueno, com els U2. Sí, com els U2 de la primera època, eh? Abans de que Bono es tornara gilipolles, eh? Home, no, escolta, no, si seguim fent analogies, jo que sé, mira, Eva Dénia, per exemple, és la nostra Bàrbara Streisand. No, l'avantatge que allà la pots mirar de cara, no com a Bàrbara, que el bota un ull, saps? I jo què sé, mira, Viano, per exemple, Viano de Horchata. Tu a Viano li fiques una cadena d'or al coll i és Eminem. Eminem se derrita en tu boca, no en tu mano. I mira, jo què sé, mira, Tomàs de los Santos i Borja Penal, on estan? Tomàs de los Santos, mira-los. Mira, sempre juntets. Si és que són com Simon i Garfunkel. S'hauríeu de canviar el nom. S'hauríeu de posar una cosa més artística. Saps? Per exemple, Simon de los Santos, o Santos de los Santos, eh? I Garfunkel Penalba. I se n'aneu per ahir de gira. Clar, no tenim res que envejar. Mira, Rafa, on està Rafa, per exemple? Rafa Chambó. Rafa Chambó, jo què sé, si farem una comparació, ell seria com el Lou Reed valencià. Saps? Com el Lou Reed. El que passa és que si a un li va pegar per l'heroïna, a Rafa li va pegar per la política, que és pitjor. Ai, sí, sí. I jo què sé, qui més, per exemple? El Feliu Ventura. Feliu Ventura, i no el vegueu, és la Miles Cyrus valenciana. Perquè, escolta,
perquè el vegueu para ell, però ell, si pogués, el que faria a l'escenari seria així. El que passa és que Garfunkel penava l'aquest i li diu: no, no, Feliu, això no toca, Feliu, no, no, no. No, no, bueno, així no li ho diu, li diu: no, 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 clar, clar. I jo què sé, per exemple, l'Andreu Valor i el Pau Alavajos són els guapos de la música en valencià. Són, jo què sé, pues són com Pablo Alborán i Robbie Williams. No heu vist a Andreu Valor en la portada de l'últim disc? Estic hot. Estic hot. No heu vist banyat? Ahir sota la pluja així. La samarreta blanca marcant les pectorals. Tot mullat ahir. Que dius: xico Andreu, pareix que estigues en bananes. En el concurs de Miss Camiseta Mojada. I el Pau Alavajos, de veritat, la seva cara tenia que ser en la Superpop. I totes les xiquetes haurien d'anar a la carpeta amb pegatines amb la seva cara, per la mort de Déu, clar. I jo què sé, qui més, per exemple, era el Toni de l'Hostal. Toni de l'Hostal és un icono sexual. On està Toni? On està Toni, per favor? Toni! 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 Ai, per favor, Toni, mira-lo. Quin morbo tens. Pareixes canyete però moreno. Quin morbo els cantautors. Quin morbo els cantautors. Firma'm un autògraf. No tinc, firma'm així, a la cama. Firma'm un autògraf, oi? Espera, que jo tinc un boli així. Firma-me-la, firma-me-la. Firma-me-la, l'autògraf. A nom de qui? A nom de qui vulguis. Firma, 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 firma. Ah, ah, ah. Ah! Ah! Hòstia, l'Owen, no facis aixina, de gràcia. Ai, un selfie, anem a fer-nos un selfie d'això. Senta't ahir, senta't. Fem-nos un selfie aixina. Però agarra la mamella, collons, agarra la mamella aixina. Tu ho fas tot igual en ta casa, perquè... Ai, moltíssimes gràcies, després parlem. Després seguim parlant. Bueno, estic molt content, contenta, ja no sé, perquè estic un poc marejat. Estic molt content d'estar així, de veritat. Avui és la nit de la música valenciana. Jo crec que hem d'estar així, arriba, arriba, saps? Rotllo americà. No podem estar sempre... Ai, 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 no. Ens hem de vindre amunt, eh? Ens hem de vindre amunt ja, que ja toca, eh? Ja toca, ja toca. Tu pensa que fa uns anys, per exemple, era impensable que algú cantara jazz o rock en valencià. Avui en dia és la cosa més normal del món. Escolta, qui no vos diu que d'ací uns anys això està ple de conxetes figatella, de grups tecnogays, de heavies i gotis que canten en valencià. Collons, si volem ser un país normal, haurem de fer les coses que fan els països normals, no? Jo espero, mira, jo què sé, que l'any que ve igual, amb una miqueta de sort, enviem a Eurovisió a Feliu Ventura vestit de fallera major. Moltes gràcies. Benvinguts. I per favor, que comença l'espectacle.